cooperativisme com a alternativa a que una minoria s'enriqueixi a canvi del treball de la majoria. Des de la solidaritat, teixint una xarxa de suport mutu entre persones. Lluitant per preservar el medi ambient com a única forma de garantir un futur. Un futur esperançador pel Baix Penedès, potenciant un comerç local de qualitat i sostenible. Amb una cultura implicada i compromesa que impulsa un pol cooperatiu al territori. Per la creació de nous projectes de treball cooperatiu que ens enforteixin col·lectivament. Tot convençudes que una alternativa transformadora és possible des del cooperativisme i l'economia social i solidària. Bona tarda. Això és una mica sèrio amb aquests micros i no volem semblar serios. I també és sèrio amb les mascaretes, però és el que hi ha, era l'única manera de poder-nos trobar avui aquí, no estar davant d'una pantalla fent una adaptació virtual d'una trobada que volíem que fos el màxim de propera possible. Bé, doncs avui això, venim a presentar. Suposo, si ho heu llegit exactament el que diu el programa, doncs venim a presentar la idea de fer una xarxa. És a dir, no presentem una xarxa, presentem la idea de fer-la, perquè justament la vam començar a parlar, va començar a sortir la idea de fer-la a finals del 2019, de manera que vam començar-hi a treballar amb moltes ganes, però després va venir el Covid i això ens va trencar una mica la dinàmica que teníem de trobar-nos i anar construint juntes el que volíem que fos aquesta xarxa. De manera que l'hem seguit treballant i ens hem seguit trobant, sobretot a l'estiu, que és quan vam poder tornar a fer actes presencials. I bé, doncs el que ha sortit, el que hem vist que era possible fer era fer aquesta presentació on us expliquem el que hem fet fins ara. I també us ho explicarem ara a les entitats que ho impulsem i també donar la sensació que això no és una xarxa tancada sinó que volem seguir construint-la i per això també posem en aquest programa aquesta dinàmica, aquest taller que farem després que servirà per també seguir veient què és el que podem fer juntes, que és el més important, que això no es quedi només en una xarxa i amb aquest vídeo tan bonic, que per cert agraïm molt la feina del David i de tota la resta de persones que hi van col·laborar en fer el guió i tot plegat, i que era una carta de presentació però es quedava aquí, però sí que volem que això vagi endavant i puguem fer coses juntes. Ara passarem a explicar les entitats, a presentar-nos a les entitats que formem part d'aquesta xarxa. També ho expliquem en el programa, som 7 entitats, hi ha des d'entitats que són associacions i que impulsen activitats de tipus cultural, fins al GEVEN, que és un grup ecologista, fins a també entitats que són cooperatives o associacions amb vocació de també autoocupar-se i generar activitat econòmica que permeti treballar en aquest objecte social que té l'entitat en qüestió, però fer-ho també amb un projecte d'autoocupació, que és el cas de la Contrapunt, que és una escola, una cooperativa de mestres de música i que està fent feina a la comarca, o també la Porta de Fusta. Per tant, hi ha una diversitat molt àmplia d'entitats, que després ja també passarem a explicar per què ens emmarquem dins d'aquest àmbit de l'economia social i solidària, és a dir, per què ens vincula aquest món de l'economia social i solidària. Però de moment, això, ens presentem. Comencem per... Aquí no hi som totes, també us hem de dir això. Hem d'excusar la presència de Terra i Taula, que estan bastant enfeinats adaptant la seva activitat a la situació actual de tancament d'establiments de restauració
i etc., cosa que part dels seus membres estan implicats en activitats com això, restaurants i també distribució alimentària que ara està patint això. Hi ha una necessitat molt gran d'adaptar-se i ara ens deien que estan preparant sopars per emportar, no? Llavors, clar, no poden ser aquí amb nosaltres, ens sap greu, però bueno, és el que hi ha, la situació és aquesta. Després també Baix Penedès amb el Sàhara tampoc poden ser aquí per un tema de la situació, que algunes persones no poden estar en un acte públic i per tant tampoc podran venir. I el Geven, que també el Riqui, que és qui ha participat durant les sessions que hem anat fent, tampoc pot ser-hi perquè està treballant, però elles, el que explicarem és compartit. Doncs som-hi, comencem així per ordre de cadires amb la porta de fusta. Ara l'objectiu és presentar-nos, presentar les entitats que formem part de la xarxa. Bona tarda. Doncs nosaltres som la Porta de Fusta, som una associació que som companyia i escola de teatre aquí a Calafell, tenim l'escola Calafell Platja, i nosaltres, som la Paloma, soc jo, soc el Patri, què tal? I bàsicament nosaltres creiem molt en el teatre, en el poder transformador que pot tenir el teatre i les arts en general. Tenim com una vessant molt social o una voluntat molt social. Amb el teatre sempre diem que la nostra intenció no és formar gent professional, sinó que el que volem és fer aquest treball més humà amb tots i totes les alumnes i també amb les nostres produccions, que al final el que volem és arribar i provocar una mica de canvi en la gent que ens veu. Gràcies. Bona tarda. Ui, està molt fort. Jo soc el David, estic de representar una mica de l'Escola Contrapunt, encara que tinc companys aquí que han iniciat el projecte i saben més, o sigui que si poden aportar també coses que se m'escapen a mi, doncs perfecte. L'Escola Contrapunt som una cooperativa de músics i de professors de música que ens dediquem a fer classes de música a diferents, ara estem a 11 municipis aquí al Baix Penedès i al Garraf, que ens dediquem a fer arribar la música i l'ensenyament musical a pobles on per volum de població i volum de pressupost no poden tenir escola de música normal. Aleshores el que fem és parlem als ajuntaments, intentem a les escoles de primària i instituts que ens deixin unes classes a la tarda, uns espais, i poder fer arribar música als alumnes. Molt important és que intentem treballar la pedagogia a grup, que és una cosa bastant diferent i una mica fora del que s'està fent a totes les escoles, intentar fer una pedagogia més nova, amb un caràcter més social, on fer moltes activitats on tinguem un impacte realment al poble, i això passa per fer moltes activitats fora de les aules i participar en concerts, organitzar mogudes, tot per això, fer una comunitat i tenir presència als pobles. Bàsicament, no sé si em deixo res, i sí. Sí, jo he de dir que se'm fa una mica raro perquè he estat tot el matí escoltant gent parlant en micro i ara posar-m'hi davant doncs és curiós, si més no. Jo vinc en nom de l'escola, de l'associació, estava amb tu i repetia, l'Associació de Músics del Baix Penedès, que el David també en forma part i com que ens veiem molt sovint ja no sé on paro, que és com el seu nom indica, és una associació de músics de tota la comarca, en aquest cas del Baix Penedès, que es basa bàsicament en 3 eixos: la formació dels seus associats, la promoció dels seus associats i una vessant també d'assessorament tècnic jurídic. M'agradaria també connectar-ho amb el BPFES. Aquest any és la 10ª edició que se celebra no en aquest format de BPFES, perquè primer es feien les mostres de grups
del Baix Penedès, que era itinerant, que anava passant de municipi en municipi, però aquesta ja és la tercera edició del BPFest entès com a tal. Jo diria que, per començar i presentar-nos, suficient. Estupendo. Doncs bé, faltaria Terra i Taula, que molts d'aquí ja els coneixeu, que és una unió de productors, cellers i també restaurants de la comarca, i que ara tenen una botiga a Calafell on també venen els seus productes de forma conjunta. Després el Geven, que ja molts el coneixeu, aquí hi ha una membre del Geven que també si vols explicar una mica com tu mateixa, doncs això, que també és un grup ecologista de referència a la comarca i al Vendrell, i neix al Vendrell, però també té vocació d'intervenir a tota la comarca. I després el Baix Penedès en el Sàhara, que és la que ens dona un component també més de vocació més internacionalista, de mirar més enllà del nostre territori, malgrat l'economia social es defineix per això, per vincular-se molt amb el territori, però sí que és veritat que amb una vocació sempre solidària, sobretot això, amb la resta del món i del sud, sobretot. Bé, jo us explico per què ens agrupem en el marc de l'economia social i solidària, per què ens vincula això i per què ho creiem interessant. Com us deia abans, no totes les entitats... Nosaltres, de fet, falten Copcamp per presentar-se. Sí que ara ja m'he passat jo, saps? Presentant els que no han vingut ja m'he passat de llarg. Doncs Copcamp és l'Ateneu Cooperatiu que tenim de referència aquí al Baix Penedès. És l'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona, però al Baix Penedès també hi som, en aquest cas dins el Camp de Tarragona. I la funció de l'Ateneu Cooperatiu és desenvolupar una política pública perquè els recursos venen de la Generalitat, que consisteix en promoure l'economia social i solidària al territori. Llavors el que fem sobretot és acompanyar nous projectes cooperatius que sorgeixin. Com a objectiu final és generar ocupació a través d'entitats de l'economia social i solidària, per tant, projectes de treball, per exemple, que són els principals. Cooperatives de treball que volen desenvolupar un projecte de forma democràtica i des d'una empresa democràtica poden acollir-se als nostres serveis, que són serveis d'acompanyament a la creació de cooperatives. Però després també tenim com a funció visibilitzar les que ja tenim al territori, i la creació d'aquesta xarxa va una mica amb aquesta línia, que és que l'economia social i solidària al final és un marc, és un moviment. A Catalunya és molt potent, a nivell català tenim la XES com a referent, que és la xarxa d'economia solidària, que el que vol és, primer, promoure l'economia cooperativa, però també es visibilitza com un moviment social, que al final el que vols és transformar la realitat. Així parlant en plata, el que es veu és que el món està ple d'injustícies i a través de la cobertura de necessitats de forma col·lectiva, que pot ser a través d'una cooperativa, perquè vull treballar vull treballar del que jo crec que puc aportar a la societat, en el cas de la Contrapunt és claríssim, és un grup de persones que diuen nosaltres volem ensenyar música, però a més ho volem fer a través d'un projecte que busca tenir aquesta metodologia que ens permet arribar a més gent, etc. Però al final el que cobreixen també és la necessitat de treballar, les persones que formen part de la Contrapunt. Després hi ha altres tipus de cooperativisme, com pot ser el cooperativisme de consum. L'economia solidària també, a banda de voler transformar la societat a través d'entitats de base col·lectiva, també ho vol fer a través del seu consum. I consumir productes de proximitat, per exemple, també és una de les pràctiques que s'entén que està dins el marc de l'economia solidària. Consumir de proximitat i consumir ecològic ens pot fer transformar el món. Així, molt agosaradament, però sí que... I per això, avui aquí hem convidat persones, membres de grups de consum que tenim a la comarca, perquè també són estructures que, malgrat en molts casos són informals, és a dir, no estan constituïdes sota cap fórmula jurídica,
desenvolupen pràctiques i també són exemple d'una manera de canviar la relació de consum, no? El sector productiu. Doncs bé, en aquest marc nosaltres vam veure-hi una oportunitat, no? De crear una xarxa que fes això i que es visibilitzés amb aquest punt en comú. Per això tenim entitats molt diverses, no? Tenim des d'entitats ecologistes que lluiten per preservar i conservar els entorns naturals del nostre territori fent projectes, no? Desenvolupant projectes que ajuden a que això passi. L'associació de músics que fa música i s'agrupa perquè puguem viure la cultura a la nostra comarca. A la Contrapunt ja l'hem explicat, la Porta de Fusta també és un exemple. Avui també tenim una altra escola de teatre aquí, que també és d'aquí del Vendrell, que també és un exemple de coses que passen a la nostra comarca i que nosaltres volem reforçar i visibilitzar. I l'objectiu de generar aquesta xarxa també ve una mica per aquí, de l'objectiu comú de totes les entitats que ens hem trobat, és perquè veiem que si ens agrupem ens visibilitzem més i també aconseguim posar sobre la taula una altra manera de fer les coses, no perquè diguem que la volem fer diferent, sinó perquè ja l'estem fent, perquè som entitats que ja estem actives. Fins aquí espero que s'hagi entès perquè ens emmarquem en aquest marc de l'economia social i solidària i ara explicarem la definició dels objectius de la xarxa. Tot és una mica així, no vol sonar res com tancat, per això també volem que també sigui molt desenfadat i que si després teniu preguntes les puguem fer. Suposo que durant el taller també sortiran bastants dubtes i coses que podem parlar. Però passo la paraula al Jordi, que ell ens explicarà el que vam definir en alguna d'aquestes sessions que ens hem trobat, que ens hem pogut trobar. En aquell cas, precisament, va ser presencial, gràcies, perquè va ser a l'estiu, gràcies que vam poder tenir l'oportunitat de trobar-nos cara a cara, després de fer-ho molts dies així en pantalles pel mig. Sí, també has avançat en diverses coses, llavors ho explicarem una mica diferent, però quan arrenques un projecte com aquest, segurament el que es fa més complicat és crear el discurs inicial de qui som, cap on anem, què fem, quins objectius tenim, més enllà de la pura construcció i posada en marxa i tirar endavant, que és realment on estem ara. Llavors, vam fer una dinàmica proposada per Copcam per intentar esbrinar entre totes quins aspectes compartim, quins objectius, quines visions veiem que són les potencialitats d'aquest pol que volem construir, quins mínims no estem disposats a renunciar d'aquest pol. Llavors van sortir com 4 blocs molt marcats, un que el veiem claríssim per la presència del Geven, però no només per això, que era una branca ecologista / sostenible. Som una comarca que s'ha batallat molt el tema de les madrigueres, però també que hi ha hagut lluites de territori del cim, que encara les estem batallant, que sembla que encara no s'ha acabat, i territorialment estem veient també quan estan tancant temes laborals de Sant Gobain, una mica més enllà de la Bosch. Una d'aquestes potes que dèiem primordials era vetllar per la vessant territorial ecologista. Una segona que teníem molt clara era de transformació, precisament perquè som un territori, el Baix Penedès, amb les dinàmiques que tenim i les dades que tenim, en lloc de plorar, que és poder el que sabem fer una mica aquest territori, que encapçalem rànquings bastant pessimistes i bastant negatius a nivell de Catalunya, per exemple a nivell d'atur, no entrarem a detallar-los tots perquè n'encapçalem bastants, doncs una de les potes que creiem indispensables és una vessant transformadora d'aquesta realitat baixpenedesenca que tenim, no quedar-nos immòbils i queixosos i sense cercar alternatives, sinó buscant un projecte econòmic totalment transformador i no alineat amb aquesta realitat que tenim fins ara. Veiem que les propostes per sortir d'aquesta realitat que ens arriben des d'administracions són sempre les mateixes,
sempre xocar contra les mateixes propostes i creiem que hi ha una altra manera de fer-ho. Una altra pota, i poder de la més important, era la creació de xarxa. Som una comarca que també ens ho hem de creure. Suposo que també hem de treure una mica més d'autoestima, sobretot veient comarques veïnes que aquest aspecte el tenen molt més desenvolupat, almenys jo crec. I quina millor manera que creant xarxa, creant un pol cooperatiu, ens puguem trobar totes, intercanviar opinions i a través d'aquest contacte, d'aquest intercanvi, que ens ajudi a generar, a crear activitat i projectes junts. I per últim, la pota que suposo que ho emmarcaria totes aquestes coses que hem dit, que és fer-ho des d'una economia social i solidària. Estem veient els límits del capitalisme fins on estan arribant, els estem palpant. Ho ha accelerat molt més l'arribada del Covid, però sense l'arribada del Covid possiblement també tindríem símptomes de que s'està esgotant aquest sistema socioeconòmic que hem tingut fins ara i, per tant, començar a pensar, almenys al territori, hi ha d'altres zones que fa molt de temps que el tenen pensat i treballat, una alternativa real, més humana, més democràtica i per entendre l'economia des del Baix Penedès. I alhora que aquesta xarxa que fem no es quedi només amb els presents o els que puguem incorporar, sinó que alhora ajudi a la creació de nous projectes vinculats amb tots aquests 4 aspectes que hem dit, que surtin noves iniciatives, noves propostes que es puguin sumar al pol i que puguem replicar aquest model. I aquí hi ha una frase, que no sé si la puc llegir, que vam escriure així com una frase síntesi de tot això, que van dir, si ens pregunten què és el pol cooperatiu en una sola frase després de tota aquesta xapa que acabo de fotre, què direu, en una sola frase? Llavors va sortir això, veurem. La xarxa d'entitats del Baix Penedès, que això ja està entre parèntesis perquè evidentment no hi ha nom, és una agrupació d'entitats que des del treball col·lectiu i el suport mutu treballa per la transformació de la realitat social i ecològica de la comarca a través de la promoció de l'economia social i solidària. Més o menys, queden reflectits els quatre blocs principals que creiem que eren l'eix vertebrador d'aquest pol cooperatiu. I fins aquí. Vale, molt bé, super aclaridor. Vam arribar a fer una frase, que això sempre molt difícil sintetitzar. Però bueno, i després ja passem a la part, és l'última part d'aquesta presentació de la idea de crear aquesta xarxa, que ens l'explicarà la Patri, també des d'explicar-vos la feina que vam fer, però que no és res tancat, però també que pensem que ens pot ajudar a explicar-vos possibles idees de projectes a fer o d'activitats que veiem que són una necessitat. Sí que vam fer com una feina d'identificar necessitats que teníem i les vam com ordenar segons aquelles que veiem que sortien més vegades. I ara la Patri us explicarà una mica això. Sí, van anar sortint moltes coses a la llista, vull dir, hi havia coses que sí que eren bastant variopintes, diria, però hi havia moltes coses que ens vam adonar que totes les entitats que formem part anàvem com molt en la mateixa direcció amb moltes necessitats que són les mateixes. Dins d'això ens sortia com una necessitat d'assessorament estratègic, que una mica deixar de mirar només cadascú per la seva pròpia entitat i començar com a coordinar-nos o ajudar-nos els uns amb els altres i amb així juntar les forces. Està sortint molt la paraula xarxa perquè realment crec que és el motor, o sigui, aquesta forma és el motor, el motiu pel qual aquí estem avui. És una altra de les necessitats que més vam notar, la necessitat d'enxarxar-nos. Sortia també el tema de les característiques del territori, etc. I creiem que... Nosaltres sempre diem que somos como setas, que han salido por aquí i és com, bueno, potser si estas setas que
que han anat sortint pel territori anem juntes i empuigem cap a la mateixa direcció, doncs segur que tenim més força. Després també era com ajudar-nos els uns als altres en temes de cerca de finançament, poder crear nous projectes junts i juntes, ara només amb el fet de conèixer-nos més els uns als altres, jo crec que d'aquí poden sortir coses molt riques, tant a nivell cultural com a nivell ecològic, etc. Millorar la comunicació, ajudar-nos els uns als altres amb tot el tema comunicatiu i amb tot el tema de la visibilització de les nostres pròpies entitats. Una mica aquestes eren les que vam trobar que eren molt comunes i que creiem que ens poden donar molta força. Ha sigut breu. No, molt bé, és el que és. Sí, vam arribar fins aquí. Després, amb qui vulgui més afegir-se, doncs tenim marxa per dies. El que és difícil després és posar-ho a la pràctica i trobar sota quina manera ens podem organitzar per seguir fent coses junts, que això ningú minimitza aquest repte, que és molt important. Però d'aquí ve el primer pas, és el d'avui, que és això, presentar aquesta idea, també acollir noves entitats que s'hi vulguin sumar i després seguir treballant per consolidar-ho. I un primer pas és el taller que ens hem preparat des de la Garrotxa. També sorgeix de totes aquestes trobades que hem anat fent la necessitat de conèixer experiències com la nostra per saber aprendre'n d'aquestes experiències que ja funcionen. De fet, també la idea aquesta també surt bastant d'un acte que ja vam fer l'any passat en el marc del BP Fest. Va ser un acte que vam organitzar tant Copcam com la Contrapunt, que forma part de Copcam. Abans tampoc no us ho he explicat, però Copcam al final fa aquest servei al territori a través d'una xarxa d'entitats que hi ha, perquè així ens ho exigeix la Generalitat, de fer-ho en xarxa amb altres entitats del territori. Una d'elles és la Contrapunt i amb elles és amb qui hem anat fent activitats més de visibilització per anar trobant aquests espais, per anar coneixent i enxarxant-nos amb entitats. I la prova d'avui és que ho hem aconseguit bastant, sobretot per la bona voluntat de moltes entitats com per exemple l'AMBP, que ens ha acollit, l'any passat ens va acollir un acte que ja estava en el marc de l'economia social i solidària i que s'hi van veure molt identificats i per això ho vam fer. En aquella ocasió vam presentar el Festival Esperanza i aquest festival té un punt especial, que és que el festival no és la raó de ser, sinó que el que es busca al festival és poder garantir la viabilitat de tot un projecte social que hi ha al darrere, d'un viver d'empreses i entitats de l'economia social que sorgeix al Prat de Llobregat. Ells utilitzen el festival com una manera de finançar també aquests projectes que durant tot l'any tiren endavant. Cal dir que també amb molt de suport per part de l'administració local, que allà sabem la casuística del Prat, que té l'aeroport i per tant té més diners segur que qualsevol dels municipis del Baix Penedès, però també és evident que amb diners no es pot fer allò, es necessita molta empenta i allà hi ha una entitat que es diu GATS, que és l'entitat impulsora del festival i també del viver d'empreses que hi ha al darrere. Ells tenen tot un sistema d'incubació de projectes que serveix per testejar projectes socials que ells identifiquen com a interessants i que tenen durant un període de temps tenen la possibilitat de provar si funcionen, cosa que és molt d'agrair. Quan comences qualsevol projecte és duríssim i moltes vegades no arribes a poder veure si és viable perquè ho has de deixar estar el primer mig any perquè ja no aguantes econòmicament segurament. Ells allà el que generen durant un període tens una situació de protecció, d'ingrés mínim que et permet testejar si aquell projecte pot tirar endavant o no. I allà han crescut projectes com Som Connexió, que és una cooperativa de consumidors que dona serveis de telefonia, també projectes agraris, projectes culturals, també ara estan gestant tot un que també ha quedat com en stand-by pel tema del Covid,
però tot han gestat com un mercat social al voltant del festival en el que hi ha una empresa que es dedica a vendre entrades, una altra que fa cervesa, que aquestes empreses tenen el festival com un punt de venda dels seus serveis i amb això aconsegueixen tenir un mínim que els permet seguir col·laborant d'aquesta forma amb empreses democràtiques i arrelades al territori, aconsegueixen també col·laborar amb altres festivals. Molt interessant. Això ens va inspirar molt, però no només necessitàvem inspirar-nos més, perquè ja veieu que per fer una definició hem necessitat bastants dies de trobar-nos, però això sabem que és difícil sempre posar les bases de tot. I una de les propostes que va sortir és anem a veure una altra experiència de xarxa d'entitats com la nostra que estigui en funcionament al territori, a Catalunya, i aquí va sorgir la idea de convidar la Xes de la Garrotxa i la seva entitat paraigua, que és el Núria Social. És una Xes vol dir xarxa d'economia solidària. La Xes hi és a nivell català i també hi és a nivell de barri a Barcelona i també a nivell comarcal. I en aquest cas és la Xes de la Garrotxa, que té una trajectòria important, i ells tenen aquesta altra entitat, que és el Núria Social, que és l'entitat paraigua que gestiona un espai propi de la xarxa, que està a Olot, i on hi fan menjar molt bo i també hi fan activitats culturals molt interessants. I com que elles, a més, dins de la Xes aquesta de la Garrotxa hi ha una entitat que es diu Resilience Earth, que és una entitat, una cooperativa que presta serveis de dinamització de xarxes com la nostra, i les vam convidar per fer les dues coses. Una part que començarem ara ja, que és una dinàmica per seguir fent créixer aquesta xarxa, perquè totes les persones que som aquí ja era una mica el que presentàvem al programa, que volíem que vinguessin tant entitats com persones interessades en promoure l'economia social i solidària, perquè pensem que també poden ser part de la xarxa que volem impulsar. I aquesta dinàmica la farem ara fins a... no sé, comencem una mica tard, però sí que hem de tenir un espai final en el que elles ens explicaran l'experiència de la Xes de la Garrotxa. O sigui que ara ho parlarem amb elles, si de cas veurem com podem adaptar el taller.